Bon dia, sóc el Gerard Riard, director de la Multisegur Volta als Ports d'Andorra. Enguany la prova constarà de 5 recorreguts. El recorregut 1, que és una estrella, que li diguem nosaltres, que és pujar un port de muntanya, és la pujada a Ordino-Orcalís. El recorregut 2 estrelles, que és pujar a Ordino-Orcalís i al Coll d'Ordino. El recorregut 3 estrelles, que és Ordino-Orcalís, al Coll d'Ordino i la pujada a la Collada Beixalís. I llavors tenim el recorregut 4 ja, que són 4 ports de muntanya, Ordino-Orcalís, Coll d'Ordino, Beixalís i a més faran la Peguera. I després tenim el recorregut més fort, diguéssim, per la gent que entrena moltes hores, que és el nostre recorregut 5 estrelles, que és la pujada a Ordino-Orcalís, al Coll d'Ordino, Beixalís, la Peguera i finalitzen pujant al Coll de la Gallina, per arribar a tots aquests recorreguts al centre del Parc Central, Andorra la Vella, a la zona jardinada, on allà els esperarem amb l'avituallament, amb menjar, amb beguda, amb la foto regal, i esperem que hagin gaudit d'una bona jornada de cicloturisme aquí al nostre país. Com hem dit, teniu els 5 recorreguts per triar i cadascú tria el seu recorregut ideal per adaptat al seu nivell. I després recordeu que si feu la inscripció abans del 30 de juny, tindreu el mallot que enguany donem a la prova, d'acord? I que és el mallot d'obsequi per a tots els participants que s'inscriguin abans del 30 de juny. Us animem a participar, a gaudir de les vistes i dels ports de muntanya que tenim al país i us esperem a tots el dia 24 de juliol.